Roger no m'ha volgut explicar com és la Genoa en privat. I la Rosa diu que ni la va veure. Bueno, és igual. No et portaré mai més. La setmana que ve que vingui el Quim. Quedes expulsat. Vale. Expulsat de la casa de vale. Magasí. Fuera. Nosaltres ara parlem de solidaritat amb la secció mensual, que normalment compta amb la col·laboració de l'Eli Eduard, però, vaja, l'Eli està una miqueta malaltona i des d'aquí li enviem molts petons i moltes salutacions. Perquè es millori, perquè vaja, no la podem tenir aquí amb nosaltres. Tot i així, si ens acompanya una persona, un representant de la ONG que avui tractem, la ONG de la que avui parlem. Es tracta d'Amnistia Internacional, una ONG amb un llarg camí, amb Hola. Molts anys de vida, i en aquest cas la persona que ha vingut fins al magazín per parlar-ne és l'Alfonso López, que és el coordinador del grup Llobregat Sud, per tant el coordinador del grup ON Gavà, també hi és integrada. Alfonso, bona nit. Bona nit. Com estem? Pues molt bé. Molt satisfet que ens hagueu convidat una mica a parlar d'amnistia i de solidaritat en el vostre programa. Clar que sí. L'Eli no hi és, la disculpem. Sí. Són persones de força major. Però bueno, tu sí que hi ets i parlarem ara mateix d'Amnistia Internacional. Però tot i així, abans de començar, què et sembla si anem a fer un cop d'ull a la seu d'Amnistia Internacional a Barcelona, a la seu de Catalunya, per veure una mica com es treballa i també per conèixer algunes coses més abans de començar a entrar en matèria amb això d'Amnistia Internacional. Contribuir a que es respectin els drets humans a tots els països del món. Aquest és l'objectiu d'Amnistia Internacional, un moviment mundial creat el 1961, independent de tot govern i format per més d'un milió de persones. Els voluntaris treballen i lluiten per un món on totes les persones gaudeixin de tots els drets humans, proclamats el 1948 per la Declaració Universal dels Drets Humans. Les accions i campanyes que estan portant a terme arreu del món són nombroses. Aquest any, per exemple, una de les campanyes que hem tingut és campanya Més Europa Més Justa, en coincidència amb la presidència espanyola de la Comunitat Econòmica Europea. Això ens ha servit perquè volíem fer arribar la reflexió d'Amnistia sobre el tema dels humans a aquesta presidència perquè la mateixa, d'alguna forma, tingués una major sensibilitat envers aquest tema. Altra campanya que també estem en aquest moment portant a terme és la campanya, són els darrers passos de la campanya contra la tortura. La campanya contra la tortura és una campanya que ha estat molt important perquè mitjançant la qual hem tractat de portar a l'opinió pública com aquests maltractaments associats a la tortura continuen encara vigents en moltes societats, en molts pobles. Amnistia Internacional és una comunitat global formada per més de 6.000 grups de treball en 74 països. Dins d'aquests grups existeixen els anomenats grups locals, petites formacions de voluntaris que es dediquen a tasques més petites als seus municipis, però de gran importància. A Catalunya hi ha 15 grups locals, un dels quals actua a la zona del Baix Llobregat Sud i que engloba les poblacions de Gavà, Sant Boi, Viladecans i Castelldefels. En principi, nosaltres intentem estar presents, si es fa una festa local, si es fan fires. Després intentem, i es fa evidentment, mantenir contactes continus en tot el que són els organismes, les autoritats locals, ajuntaments, jefatures de policia, fer promoció també en aquests llocs que són els que entenem tenen de vegades la força per fer accions i per promocionar o evitar que hi hagi un problema de violació d'aquests drets, no? El grup Llobregat Sud està format per 10 membres i fa només 4 mesos que ha entrat en funcionament. Per tant, es troben en ple procés de formació. El nostre grup, en concret, té el seu origen a l'any 96, però és un grup que va haver un temps que va estar inactiu, ara es torna a impulsar, de manera que encara estem una mica en fase de, no ben bé de formació, però sí de veure com ens organitzem, què farem i a veure si d'aquí el que queda a final d'any tenim previst de començar a preparar algunes accions. No? D'entre totes les campanyes, feines d'investigació i accions de pressió encaminades a posar fi als abusos greus contra els drets humans, els grups locals decideixen quines són les actuacions que ells poden abarcar per col·laborar en la defensa d'aquests drets. Cada grup, com deia, en la línia que pot, va fent una petita tasca, una col·laboració sobre aquella campanya, ja sigui la difusió de les cartes, ja sigui muntant conferències,
ja sigui doncs, anant concertant alguna xerrada a les escoles, que això nosaltres considerem que és molt important, als nens, començar ja de petitets doncs, a explicar-li primer què són els drets humans, que ho entenguin, i després, una vegada ho han entès, doncs, dir-li per què s'han de respectar, perquè no és perquè sí, sinó quines conseqüències porta el respecte dels drets humans, no? Perquè ho valorin. Individualment, la feina que es fa pot semblar que és poca cosa, és la suma de tot. I alhora, la part dels grups locals és la suma de tots els grups de tota la resta del país i alhora la suma de tots els altres que puguin haver al món. No? Bueno, doncs és això el que fa aconseguir fites o fa aconseguir que una campanya tingui èxit. Totes aquestes actuacions són financiades exclusivament pels membres i col·laboradors de l'organització per garantir la independència i la llibertat d'acció. Existeixen formes diverses per poder col·laborar amb Amnistia perquè puguin continuar amb la defensa i protecció dels drets humans. Cada qual pot triar la forma de col·laborar. Fent-se soci, després fent un donatiu puntual, concret, pot fer-se apel·lant. Serien persones que, bueno, sense ser un membre actiu, com podríem ser nosaltres al grup local, però sí es comprometen a un pas més, que seria el d'enviar, rebre cartes ja fetes i confeccionades exigint per determinats casos, exigint que es respectin els drets humans de determinat col·lectiu, determinada persona. Amnistia Internacional lluita constantment perquè s'apliquin els tractats dels drets humans, mitjançant sobretot l'educació en aquests drets i la conscienciació pública. Doncs hem vist aquesta seu d'Amnistia Internacional a Barcelona i també hem conegut una miqueta millor el funcionament d'aquest gairebé refundat, podríem dir, no? Grup del Baix Llobregat Sur, Alfonso. Sí, hem tingut una... l'any passat vam tenir una època, la gent evidentment col·labora durant un temps, després passat aquest temps doncs, la gent pot tenir primer altres interessos, pot cansar-se, pot tenir noves il·lusions per altres camps de la lluita solitària o de la cooperació. Llavors, bueno, l'any passat doncs, vam tenir una crisi de militància, però afortunadament aquest any doncs, un altre cop hem fet l'esforç, s'ha tornat a agrupar una altra vegada la gent i ara estem, com deia la Susana perfectament, un altre cop en la fase aquesta de reformació, perquè dintre d'Amnistia Internacional el que és molt important és la formació de la gent. És a dir, no es tracta tant d'una militància, diríem, allò voluntarista, de voler treballar de qualsevol manera, de qualsevol forma. Nosaltres creiem que els voluntaris han de ser d'alguna forma responsables, han de ser partícips, la seva opinió és important dintre de l'organització, i no només això, sinó que també han de conèixer, evidentment, quins són els trets principals de l'opinió d'aquesta entitat, d'Amnistia Internacional. Llavors, per això que patim un període de formació que pot ser d'un parell de mesos, perquè d'alguna manera la gent acabi de conèixer tot aquest món d'amnistia, que a vegades és una mica complexa un cop estàs dintre. Hem parlat aquí amb moltes ONGs, amb moltes entitats, Metges Sense Fronteres tracta la medicina, Pallassos Sense Fronteres tracta gairebé l'alegria dels nens, sobretot. Vosaltres, el vostre camp d'acció són els drets humans, no? Sí, és un camp que a vegades és una mica més complicat que explicar, i a més ho dic amb tot el respecte, perquè tenim unes relacions nosaltres molt estretes, tant a la gent de Metges Sense Fronteres, com Pallassos Sense Fronteres, com Intermón i moltes altres, no? El cas és que a vegades quan un parla de Metges Sense Fronteres veu clarament un hospital en un tercer món. Quan un parla d'Intermón veu projectes de cooperació i com tu deies, Pallassos Sense Fronteres, doncs clarament veu la seva acció. A vegades des d'Amnistia Internacional no es veu clarament l'acció, no es veu clarament allò que fem i sí que és veritat que costa una mica més d'esforç al passar el fer aquesta explicació. Nosaltres d'alguna manera el que tractem bàsicament és lluitar contra les violacions de drets humans més bàsics, contra la violació de drets humans com pot ser a la gent que nosaltres anomenem presos de consciència, gent que està empresonada per delictes tan mínims com un delicte de creença, com un delicte d'opinió, a causa de la seva raça, a causa de la seva opció sexual en un moment determinat, a causa de milions de raons que evidentment no comporten en cap cas la violència. Amnistia Internacional, ja dic, bàsicament lluita per el tema del dret de presos de consciència, però evidentment també lluita per evitar la tortura, el maltractament a qualsevol tipus de presoner.
Vull dir, nosaltres creiem que hi ha una legislació internacional, que hi ha una forma d'actuar en el delicte, sigui la gent culpable o sigui innocent d'allò que s'acusa, i que nosaltres lluitem d'alguna forma perquè tot això es porti realment a la pràctica i que la gent tingui allò que s'anomena, que sempre surt a les pel·lícules, un judici just, que creiem que el que és molt important. Que tingui un judici just aquest que han de tenir judici just i aquesta gent que només ha estat empresonada per, torno a dir, delicte d'opinió o similar, que sigui posada en llibertat ràpidament, perquè creiem que en cap cas una persona pot ser retinguda en contra de la seva voluntat per haver expressat públicament una opinió diferent a la que socialment és acceptada. Els drets humans estan perfectament regulats, hi ha una carta, gairebé tothom sap el que dret una persona pel fet de ser-ho, però realment no es respecten tan fàcilment, no? El tema és força complicat. Ho dic perquè moltes vegades la gent el que es queda és el millor que veu, evidentment, a la televisió, el que veu a les imatges, i això generalment són les imatges més dures, més violentes, el que es veu. Des d'Amnistia, la veritat, per això estem a Amnistia, per això som voluntaris i treballem, som primordialment optimistes, la majoria de la gent, creiem en avenços. Quan mirem, quan l'entitat va ser fundada l'any 1961, al mes de maig, ja dic, ara fa precisament 41 anys, doncs quan veiem el camí transcorregut, veiem que s'ha avançat molt. En aquest moment, la quantitat de països en tot el món que han signat en contra de la pena de mort és enorme, la quantitat de gent que ha signat convenis contra la tortura és enorme, ara s'ha ratificat el Tribunal Penal Internacional per part de 60 països, vull dir que anem avançant. Evidentment encara queda molt de treball per fer, creiem que, bueno, és veritat que 60 països han ratificat aquest tractat, queden 126 que encara no ho han fet, però bueno, és la feina que hem de posar cap endavant, tenim una sèrie d'objectius, tenim una sèrie de possibilitats d'acció i volem experimentar-les al màxim per això, perquè creiem realment que aquests objectius es poden assolir. De fet, el nostre país és un bon exemple de com s'ha passat una situació de dictadura en la qual els drets humans no eren respectats en absolut, a una situació de democràcia en la qual els drets humans ja tenen un valor. És veritat que en el nostre país no sempre podem estar plenament contents amb el que poden ser les actuacions de les forces de seguretat, però evidentment si comparem el camí recorregut en el nostre país en els darrers 40 anys, la gent estarà d'acord en que, bueno, que el com sí que s'ha avançat, no evidentment no per causa d'Amnistia, sinó per l'esforç de tota la gent en aquesta lluita constant, en tot moment, per la defensa d'aquests valors que són representants per aquesta legislació que té la seva base en la Declaració Universal dels Drets Humans. De quina manera Amnistia actua per vetllar pels drets humans? Bueno, hi ha moltes formes d'actuació. Per una banda, està la primera, que és la més òbvia, és davant dels indicis racionals de que es cometen abusos greus contra els drets humans, s'inicia un període d'investigació. El període d'investigació es tracta de que sigui el més objectiu, el més neutral possible. O sigui, nosaltres, per exemple, en el nostre país podem denunciar casos, però no podem investigar-los. Perquè vulguis o no, el cas d'investigar coses aquí per part nostra, sempre ja pot haver prejudicis que actuïn en el tema. Ells investigadors estrangers que venen al nostre país i que fan la investigació. Això ha passat precisament amb el tema de l'informe que s'ha presentat fa poc de violència racista dels agents de la Força de Seguretat Espanyola, que han estat investigadors estrangers els quals han investigat el nostre cas, el cas del nostre país. Un cop aquesta investigació fa públicament una denúncia d'aquest cas. De fet, suposo que tothom coneix Amnistia precisament per la força, per la repercussió que normalment tenen les seves crítiques. Pensem que els informes aquests d'Amnistia són generalment contestats pel govern, que entre cometes posa en dubte la seva capacitat de controlar els drets humans. I així, cartes, per exemple, en aquest informe va ser respost per Rajoy, per el ministre d'Interior, dient que aquest informe no havia estat ben fet i que, bueno, va haver una rèplica d'Amnistia, però en qualsevol cas això és el nostre poder d'alguna forma d'arribar. Però no només això, en molts casos nosaltres el que fem és, un cop tenim aquest indici racional, mobilitzem el milió i mig d'associats que tenim en tot el món per escriure les cartes. Aquí hem tingut gent nosaltres que han vingut una mica a refermar-nos en les nostres creences de que això és una cosa positiva, gent que expressa com estava en presons perdudes al Perú, a Libèria, com veien un canvi d'actitud per part dels seus guardians en la mida que començaven a rebre milers de cartes d'Espanya, de Dinamarca, de Finlàndia, de països llunyans. Moltes vegades allò que l'autoritat té davant del presoner, diríem que és un cert sentiment d'impunitat, de superioritat. El presoner, entre cometes, ells el consideren, si em permet la paraula, una merda, i es consideren superiors.
però en la mida en què se n'adonen que hi ha un control internacional que estan mirant, que el seu cas és conegut per milers de persones, que aquestes milers de persones no només coneixen el cas, sinó que escriuen carta de demanda de llibertat, vulguis o no, s'està començant a aturar el problema. I nosaltres hem detectat que mitjançant aquestes accions, mitjançant el nostre expedient d'accions, les campanyes, les mobilitzacions públiques, el sortir al carrer, el fer demandes, el plantar-nos davant del consulat, tot això, hem aconseguit en molts casos crear una consciència global de la importància que té aquest respecte envers els drets humans. Un cas conegut fa poc va ser el cas de la lluita que vam mantenir per el tema de sa filla, que havia estat condemnada a lapidació. Et poso com a exemple aquest, però hi hauria moltíssims més que no sempre tenen aquesta repercussió pública i que a vegades, ja dic, que no és tan obvi com aquest hospital que fa Metges Sense Fronteres, no és tan obvi com aquesta granja que poden fer allà en Intermont, que són molt importants també, però que nosaltres abordem altre tema que a nivell internacional creiem que és molt important, com que la gent que està en aquest hospital o que està en aquella granja, els seus drets personals, individuals, i els seus drets en general humans siguin respectats per les autoritats del seu propi país. Quin seria el punt negre ara mateix pel que fa als drets humans? Bueno, ja està situat en algun lloc geogràficament? Ja, tenim molts punts negres, de fet, per totes bandes. En aquest moment, ja per part d'Amnistia Internacional, hi ha dos motius de preocupació que són molt greus. Hi ha molts més, però volia focalitzar en dos en concret. Un és el cas de Colòmbia. Colòmbia es preocupa moltíssim perquè l'índex de violència és elevadíssim, índex de violència, a més, de tots contra tots en algun moment, i a més que el defensor de drets humans i la gent que en aquest moment està tractant de portar una mica de cordura aquest debat, tractant de mantenir una mica el seny perquè la violència no es continua expandint, són el principal objecte d'aquesta violència per part de tot, no només del govern, sinó per part del grup paramilitar o del grup com la FARC o altres grups armats d'oposició que tenen una sensació de que els drets humans és algo que es pot vulnerar cada cop que es vol. Altre cas és el cas d'Israel i els territoris ocupats. El cas d'Israel i territori ocupat per part d'Amnistia Internacional també és un motiu de preocupació molt greu, perquè per part nostra creiem que evidentment només el creure de veritat en els drets humans per part d'ambdues comunitats pot començar a permetre el començar a avançar en aquest camp. Vull dir, nosaltres creiem que aquesta xarxa d'odis que continua un envers l'altre no pot aturar-se mitjançant més violència. Això ja hem vist que durant 50 anys no ha donat gaire bon resultat. L'únic que ha creat és més morts, més violència en tots els camps, més odis, i no sembla que aquest camí sigui bo. Nosaltres creiem que al contrari, que un camí que porti amb unes pràctiques basades en el dret internacional, en les investigacions, en la lluita contra la impunitat, vull dir, aquella gent que ha fet un delicte contra els drets humans que paguis d'acord a la lluita internacional, creiem que és la millor manera per començar a solventar almenys una part, si no tot, els problemes que en aquest moment s'estan visquent a Israel i als territoris ocupats. Estem fora de temps, Alfonso, però jo sempre faig una pregunta a la que et prego que em responguis gairebé monosil·làbicament. Sempre fem la mateixa pregunta. No soc capaç. Sempre fem la mateixa pregunta a tots els convidats. I és, tu creus que som solidaris avui en dia? Jo crec que sí. Jo crec que bàsicament som solidaris. I t'ho dic perquè una mostra és aquest programa. Vull dir, és aquest programa, sou vosaltres. És que nosaltres, en la nostra acció, sempre som recolzats pels ajuntaments i per la gent. No ha estat una paraula, però més o menys crec que he contestat la teva pregunta. Doncs t'ho agraïm per la part que ens toca. Sí, sí. I vaja, ja veig que Amnistia Internacional sou bastant optimistes. Sí, una mica optimista s'ha de ser perquè la feina és molta i sense aquest, sense aquest optimista crec que evidentment no la faríem en molts moments. Molt bé, Alfonso, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies. I esperem que aquest grup del Baix Llobregat continuï refundant-se prou bé, com s'han de fer les coses. Moltes gràcies.